Quan truquem al 012, ens atén un programa informàtic. O almenys, això és el que ens sembla. Generalitat de Catalunya. Benvinguts al Servei d'Atenció Ciutadà. Per continuar, si us plau, digui ara, de forma resumida, el motiu de la seva consulta. Però a l'altra banda del telèfon hi ha una persona. S'encarrega d'escoltar-nos i redirigir la trucada a l'operador més especialitzat en la matèria. El centenar de tècnics que atenen el 012 estan repartits per temàtiques. Bon dia, us atén Sònia. La seva consulta fa referència a la convocatòria extraordinària de les proves d'anglès? És una combinació de persona i màquina. La màquina fa la pregunta, grava el motiu de la consulta i això passa a una persona que escolta. Amb serveis més monocromàtics això és fàcil estructurar-ho amb sistemes d'identificació de la veu, però aquí és impossible amb més d'uns 1.000 motius de consulta, que a més varien dia a dia. Fa poc que el 012 ha estrenat un nou servei a través de missatgeria. Funciona únicament amb l'aplicació Telegram. Com que les preguntes també poden ser diverses, les respostes de moment es donen de manera manual. El servei d'atenció al client de Telefònica, en canvi, qui fa el primer triatge de les trucades no és una persona, sinó un software de reconeixement de veu, perquè normalment les preguntes que reben són més recurrents. M'han dit que ja tinc cobertura fibra al meu barri. Cobertura fibra agafarà aquestes dues paraules i ja sabrà que aquesta persona està segurament interessada en fibra. I això funciona, i la veritat és que és un sistema que aprèn i que està en aprenentatge continu, perquè també hi ha persones que després filtren el que ha passat per assegurar-se que la màquina continua aprenent i cada cop és més acurada en identificar què és allò que vol la persona. Abans d'arribar als call center, les nostres trucades passen per un centre de dades on un programa les identifica i classifica per usuari, temàtica i proximitat geogràfica. I en funció d'això, se'ns deriva a l'operador més adequat. Asseguren que així el servei ha guanyat rapidesa i eficàcia. Algun dia podrà ser totalment automatitzat? Però al final crec que encara hi haurà una persona que serà la persona que serà capaç de donar-te una solució exacta al teu problema i, a més, també de fer la tramitació o l'actuació específica que necessitis en cada moment. El futur que ens depara no ho sé, perquè veritablement el que estem veient és un desenvolupament de les màquines veritablement sorprenent. En alguns països, Movistar ja té el servei d'atenció al client en forma virtual. Hola, me llamo Ana. ¿En qué te puedo ayudar? A partir de paraules clau, rastreja per la web per trobar la informació més aproximada i ens dona la resposta a través de links. De fet, ja fa anys que s'avança en el camp de la computació cognitiva. Un dels casos més coneguts és el del Watson, un ordinador d'IBM que és capaç de respondre preguntes formulades en llenguatge humà. Ho va demostrar en aquest concurs de tele nord-americà. A partir de les respostes, havia d'endevinar la pregunta i no va anar gens malament. Watson, what is narcolepsy? You are right, and with that you move to 36,000. El Watson va ser capaç de guanyar el campió mundial.